International Trial Watch va facilitar la presència de 61 observadors nacionals i internacionals al judici seguit al Tribunal Suprem contra polítics i líders socials catalans el 2019. Els observadors van assistir amb els relators de la plataforma a les 52 sessions del judici, preparant resums diaris i valoracions setmanals. Un cop finalitzat el judici, es va presentar un informe amb les consideracions producte de l'observació. International Trial Watch també va participar a l'examen periòdic universal d'Espanya a les Nacions Unides, a través d'un informe que es va incloure el resum sobre comunicacions de la societat civil. International Trial Watch va presentar la seva valoració de la sentència del Tribunal Suprem 459/2019 que condemnava per un delicte de sedició a 9 dels acusats, arribant a la conclusió que s'havien conculcat nombrosos principis i drets. Aquest informe va rebre el suport de 29 entitats i més de 600 juristes de tot el món. Ara hem redissenyat la nostra pàgina web per oferir una visió completa i comprensible del judici i la causa, així com de tota la feina realitzada per la plataforma. Es pot accedir a la documentació legal de tot el procediment, a la seva cronologia, als resums de les sessions i relatories setmanals del judici, a les reaccions al procediment i a la sentència, amb un motor de cerca per facilitar l'accés a tot el contingut. El projecte s'ha finançat completament gràcies a les donacions de persones particulars. Les persones observadores no van rebre cap tipus de remuneració o contraprestació econòmica per la seva tasca, finançant únicament des de la plataforma el cost dels trajectes i estada a Madrid durant l'observació.